La nostra companya Ainhoa Machi, que està en Cabanes amb més testimonis. Ainhoa, conta'ns. Sí, a Torre la Sal hi ha moltes vivendes afectades, entre elles la de Conxín. Conxín, conta'ns, des de quan sabeu que podríeu perdre la vostra casa? Pues des del mes de maig del 2021. I com vos heu comunicaren? Pues vos van comunicar per una carta certificada del primer moment i després moltes més que ens han anat enviant. I esteu preocupats? Hombre, tu pensa que podem perdre la nostra casa i nosaltres vivim així des de sempre. Ma casa, per exemple, és de generacions. Entonces, claro que estem preocupats, molt preocupats. A més que nosaltres el que tenim ho tenim així. I vos donen alguna data límit? No, ahir no. Ens van donar una data límit per a fer al·legacions, que van ser 8 dies. Després ens van ampliar a 4 dies més, o sigui que en total 12 dies per al·legar. Després han anat passant les diferents al·legacions i tot, i ja està que ja van fer el recurso de alzada, que se va fer en el 2022, i a dia d'avui no tenim contestació encara. Moltíssimes gràcies, Conxín. I no només això està afectant a les cases, també a negocis que han passat de generació en generació. Artemio, tu tens un bar així, veritat? Sí, ja tenim un bar de tota la vida, sí. I ara el regenta la teua filla? Sí, una filla meva. I com afectaria que expropiaren estos terrenys? Home, doncs afectaria molt, perquè tenint en compte que nosaltres ho tenim tot. Tenim la vida, tenim el negoci, tenim tot. Si mos llevaren tot. O sigui, esteu preocupats. Clar, i tan preocupats com estem. I tant. Moltíssimes gràcies, Artemio. I no només afecta a esta casa i este negoci, esta xicoteta població marítima té 50 vivendes i per així també tenim a María Mercedes. María Mercedes, conta'ns, vos donen alguna alternativa? No, bueno, lo digo en castellano, no nos dan ninguna alternativa, sencillamente el planteamiento es que esto es de ellos. Entonces es como si estemos ocupando una zona que era dominio público cuando mi abuela ha vendido aquí, por ejemplo, terrenos a mis tíos para poderse hacer una casa, o sea que esto siempre ha sido de propiedad. Y en mi caso desde el abuelo de mi abuela, pero como yo hay un montón y gente que ha nacido aquí. Y antes a tu compañero fuera de plan ni de nada, le he dicho esa parte, evidentemente se ve que es muy nueva y mis padres tienen permisos para haberla rehabilitado y si fuera terreno público no le habrían dado permisos a mis padres. ¿Y os ofrecen algún tipo de indemnización? No, al revés, en las cartas primeras que fueron muy agresivas verbalmente decían que en caso de derribo tendríamos que correr nosotros con los cargos, hacernos cargo de los gastos. I ara mateix, en quina situació es troba esta gestió? Está parada, porque nosotros, bueno, lo digo, todos los plazos que nos han dado para contestar a las cartas los hemos cumplido. Ahora la pelota está en la parte del gobierno y si ellos quieren contestarnos algún día, pero de momento está parado, ahora ya no hay plazos para nada, ahora ya es el plazo que ellos encuentren a bien cumplir. Moltíssimes gràcies, María Mercedes. I ja ho veieu, companys, que així tot el procés està paralitzat, que els veïns estan a l'espera i que estan tots molt preocupats.